No em despulleu. Abans que el gran compàs no em paralitzi amb la geometria de la mort. No em despulleu. No em despulleu del temps, ni d'aquells mots que, fins gebrats, jo feia càlids. Sé que el meu cant avui no arribarà ni a les òrbites baixes i el món em pesarà. Tant és. Deixeu-me. Deixeu-me el formigueig d'aquest cap ple de festa i les ales dels ponts. Deixeu-me blanca, calç apagada, encesa, poca cosa. No, res. Amb els peus nus. Sé caminar descalça i més. I encara sé. Només el que s'esborra té importància. De Felícia Fuster i Viladecans. En el Dia Mundial de la Poesia 2021.